Des de l'Eudoro Rodríguez López de Tenerife, aquest partit històric. La testa la mitja, vol posar el peu Goico. Finalment la toca Julián Robles, la pilota se'n va més enllà de la muntanya de joc, serà out en la zona dreta de Héctor Bravo, la rematada i gol! Gol del Tenerife! Ha marcat el Tenerife! Ha marcat Héctor Bravo! Ha marcat el Tenerife des de fora l'àrea! Una pilota per... camí del Badalona, que ho ha lluitat amb ímpetu, amb ganes, amb il·lusió, però finalment no ha pogut superar l'eliminatòria contra el Tenerife, entre altres coses.